dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a una nova sessió del cicle de webinars de Xarxanet. Avui ens trobem aquí per parlar sobre un tema cabdal en tota entitat, com és la comunicació. Concretament, parlarem sobre com implicar l'equip amb la comunicació de l'entitat. Al llarg de la xerrada us donarem eines, consells i recursos per poder implicar i fer partícips els membres i les membres de l'entitat en l'estratègia comunicativa de l'entitat. També us donarem o intentarem veure bones pràctiques que us puguin servir com a models per encetar iniciatives des de la vostra entitat. Per fer-ho, comptem amb la presència del Roger Buch. El Roger és consultor i expert en associacionisme i en tercer sector. Sense més preàmbuls, si us sembla, dono pas al Roger, ¿vale?, perquè inicia aquest webinar i després, totes aquelles, com us he comentat, li formulem totes les preguntes que puguin sorgir. Endavant, Roger, i benvingut. Moltes gràcies, Josep. En primer lloc, molt content de ser a Xarxanet. Fa molts anys que hi col·laboro, ja ho sabeu, i tinc articles publicats a la secció d'opinió. Per tant, poder participar en aquesta funcionalitat de webinar realment és interessant. A més, feia molts anys que n'havíem parlat de que podríem fer-ho. Per tant, Aron, Àngels, Emma, Maria, Paula, Rosa, Sílvia i tota la resta que esteu aquí, fantàstic. Una mica la idea d'avui és reflexionar una mica sobre com podem implicar l'equip de les nostres entitats. Sabem que les nostres entitats són molt diferents, ja tant de mitjanes, de més petites i de més grans, però precisament, més que, com que no podem donar una recepta per cadú, intentarem reflexionar en veu alta de com podem fer de treure més profit el fet que a les nostres entitats hi ha moltes persones de tipus diferent. De fet, el webinar no està previst com una cosa interactiva que podem parlar, però sí que podem tenir elements de participació, més que res si parlem d'implicació d'entitat. En aquest sentit, sí que us proposo, diguem que us passo un enllaç a qui vagi al xat aquest. Us passo un enllaç, que és l'enllaç d'un Jamboard. És una eina que és molt senzilla, que potser alguns coneixeu. En aquest és una pantalla. Veig que hi ha un parell de persones, 3 o 4, que estan entrant. Per tant, diguéssim, aquesta pantalla la farem servir 2 vegades. Els que no l'heu fet a servir mai, primer de tot, que us animo que l'utilitzeu, perquè de cara a l'entitat és facilíssima, és de Gmail, i el que us animo és que, diguem, més que res, posem la primera pantalla, que és aquesta, la número 1, que és qui som, qui som, de posar el nom de l'entitat que som. Com ho fem, això? Veieu que hi ha un menú a l'esquerra, que hi ha una fletxa, i la quarta icona és una etiqueta. Per tant, en aquesta etiqueta podem clicar, ens surten diferents colors, i podem escriure, diguem, per exemple, el nom de la nostra entitat. Jo ara poso soc el Roger i en principi apareix i en principi ho heu de poder fer. En principi està pensat perquè pugueu editar. Mira, ja apareix, diguem, aquí el COCAT i es poden moure i, per tant, us animo a que poseu el nom de l'entitat, que així com a mínim sabrem. Després, un cop hàgim explicat, diguéssim, aquestes estratègies que podem fer servir, també us animareu que poseu la vostra. Això pot sortir més bé o menys bé, depèn de lo inspirats que estem. I, evidentment, la majoria segurament ja la coneixeu, però en cas que no la conegueu, sapigueu que és tan senzill com loginar-se des del Gmail amb Jamboard i ja ho tindríem. Veurem que a la part de dalt, que posa /1/4, ara no ho farem servir, però després existeixen, diguéssim, he creat 3 pantalles més, per tant, la 2, la 3 i la 4, i després, diguem, a partir del que us expliqui, cap a la meitat del webinar, podrem, diguéssim, us animaré a que entre tots ens ajudem per donar-nos idees, una mica a partir d'aquests criteris que explicaré. Per ara ja hem vist aquí el coordinador d'organització de camps de treball, arquitectura sense fronteres, la xarxa per la conservació de la natura, l'agrupament Escolta de Sant Francesc Xavier, la Emma, d'Ateneu Harmonia, Acció Solidària contra l'Atur, Espai Inclusió Casc Antic, i aquí que ens anem tapant una mica també, la Sílvia, arquitecta sense fronteres. Per tant, benvingudes i benvinguts a tots. I ara, una mica amb aquesta idea de poder donar algunes idees. Veiem que hi ha entitats de molts tipus diferents. Per tant, el primer que hem de fer, lògicament, és veure
com som nosaltres com a entitat. Per tant, diguem ara, el que faré serà projectar una presentació que aniré comentant i a partir del que expliqui aquesta presentació, sí que us demanaré després doncs que, per tant, podeu deixar obert aquesta pantalla, però ara, diguéssim, podeu estar més per la presentació i d'aquí una estona sí que us demanaré, diguem, aviam si surt, doncs, si us ha inspirat alguna idea o que ja hàgiu fet alguna idea en el sentit del que parlarem avui per poder-ho portar a la pràctica. Val? El que farem serà ara compartir pantalla. Doncs bé, aquesta idea doncs, de com implicar l'equip en la comunicació d'entitat, ara dono per suposat que els que seu aquí sou els responsables de comunicació d'una entitat que hi ha moltíssima gent. Aquest responsable de comunicació doncs, potser és algú de la Junta que li han encarregat aquesta tasca. Si és una entitat molt gran, pot ser una persona professional o fins i tot pot ser el representant d'un equip de comunicació de l'entitat. Per tant, sobreentenc que els que estem aquí, diguéssim, som els responsables de generar, diguéssim, l'estratègia comunicativa, aquesta estratègia que pot ser un pla de comunicació o simplement pot ser alguns criteris per comunicar. Qui som avui? Ja ho hem vist, som aquests que hem aparegut en el Jamboard. I el primer que hem de fer, i això va molt bé en qualsevol entitat, va molt bé per temes de participació interna, va molt bé és fer el propi mapa de l'organització. Aquest mapa de l'organització no sempre és evident. És a dir, quan s'ajunten 3-4 persones de la direcció de l'entitat i fan el mapa d'organització, és qui som a l'entitat aquesta, a l'associació, no és tan evident, perquè vas al secretari, pensa i posa els socis o els que paguen o els voluntaris, no? Però si ens exprimim una mica, podem veure que cada entitat té el seu propi mapa i té alguns quants agents que, per exemple, no tenen altres entitats. Per exemple, aquí, si féssim un flash i ens imaginéssim possibles tipus de persones que poden formar part d'una organització, doncs podem veure, per exemple, que hi ha entitats que tenen finançadors, i n'hi ha que no, I finançadors, escolta, són persones que donen diners a aquesta entitat de manera regular. O hi pot haver-hi usuaris, home, no en totes les organitzacions, però en aquelles que són més de tercer sector, doncs tenen usuaris, persones que són ateses en aquella organització. Hi pot haver treballadors, si l'entitat, diguem, el treballador és una persona clau, sobretot perquè una cosa important, interessant, és que la majoria de persones que formen part d'una entitat doncs, estiguin alineades amb la missió i la visió de l'organització. Quan l'organització creix molt i hi ha molts treballadors, doncs això cada cop costa més, lògicament. Però, evidentment, els treballadors són un grup important. La junta directiva ja la dono per descomptat, perquè hi pensem sempre. Hi ha aquells socis més actius, que estan més sovint, que s'hi posen més. Mira, exmembres de la junta, a vegades no hi pensem. Hi ha gent que ha passat per la junta directiva que ja ha plegat, però que pot tenir de tant en tant algun paper puntual. Ja ho ha donat tot per l'organització, però de tant en tant, diguéssim, tant se li pot demanar l'opinió com se li pot demanar un favor. Hi ha els socis que venen sempre i els socis que venen poc. Hi ha doncs, aquest entorn immediat. L'entorn immediat seria aquestes persones de fora de l'organització, però que coneixen l'organització. Per tant, vol dir que l'aprecien, l'estimen, tenen un bon contacte i perquè hi tenen amics, pel que sigui, perquè és una entitat, diguéssim, que allò que fa, diguéssim, té impacte doncs, en el barri o en un sector professional determinat. Per tant, aquest entorn immediat, en el moment que pot tenir un cert apreci, una certa coneixement, doncs per l'organització doncs també el podem tenir en compte. Podem tenir simpatitzants i fins i tot amb entitats del tercer sector, per exemple, tercer sector social em refereixo, doncs són importantíssims els familiars dels usuaris, per exemple, amb persones amb temes d'infància o amb persones amb temes de salut mental, algun tipus de diversitat funcional. Per tant, cada una de les organitzacions té el seu propi mapa. I aquest mapa doncs, el podem fer de moltes maneres. Sí que us animo, que segurament ja el teniu fet, però tant servirà per temes d'implicació en la comunicació com també, sobretot, per temes de participació. Com podem fer que cada un d'aquests agents, en cada entitat, insisteixo, és diferent, en algunes doncs, seran molt importants o poc importants, com coneixem tots aquests agents, si
Tenim informació seva? Si sabem fins a quin punt es poden implicar en temes concrets? Si sabem fins a quin punt, si els hi demanem coses, diguéssim, ens poden ajudar. Val? Hi ha moltes maneres d'ordenar, de classificar els agents, però una possible manera és fer-ho, diguéssim, amb aquests cercles concèntrics, on posaríem a l'interior, diguéssim, aquells que participem més a l'entitat, aquelles persones que estem en el rovell, en l'ou. La gràcia de dibuixar amb cercles concèntrics és que en podem fer diferents. Per tant, tenim des dels més allunyats, que ens coneixen, sabem què som, sabem qui som, i ens tenen per referència en algun tema, fins a aquelles persones que formen part de l'organització però venen poc, o aquelles persones que formen part de l'organització i venen molt sovint. Fent això, hom se n'adona, doncs, que la majoria d'organitzacions és molt difús al dintre i fora. És a dir, no és que diem els de l'organització i la comunicació que fem de cara en fora, i per tant fem la comunicació interna pels de dintre i l'externa pels de fora. Doncs no, una mica la conclusió que jo almenys he arribat a partir de veure com comuniquen les entitats és que no hi ha una frontera gens clara. Per tant, molt sovint comuniquem i com que no diem que la persona que està a l'entorn però no és jurídicament d'organització, no el considerem extern, no podem acabar fent una separació tan gran, que a vegades sí que la fem, però està la pràctica molt barrejada entre allò que comuniquem a dintre i a fora, perquè el dintre i a fora, diguéssim, està barrejat. Fins i tot, va fer molta gràcia, preparant això l'altre dia, vaig fer una cerca a Twitter amb una paraula d'aquelles màgiques, que és vin a l'assaig, no? Vin a l'assaig, vaig posar el cercador de Twitter, vin a l'assaig, i em van sortir centenars, diguéssim, fins i tot pots posar vin a l'assaig divendres o assaig divendres i només així trobareu, diguem, centenars o milers en català mateix, d'entitats que estan comunicant. En els cas de castellers, diguem, és un tipus d'entitat que per la seva naturalesa jo us animo que us hi fixeu molt, tot el que fan. Independentment que us agradin els castells, a mi m'encanten, no formo part de cap colla, però realment la comunicació interna i externa que fan els castellers tota barrejada és bastant excepcional. I la fan, i molt ben feta, sobretot perquè la necessiten. Perquè necessiten molta gent als assajos, molta gent a les actuacions, perquè hi ha activitats que es poden fer amb poca gent, però els assajos castellers s'han de fer amb molta gent. En aquest cas seria un exemple de comunicació per un canal en principi exterior, com és el Twitter. Per tant, és un canal que no és un canal intern, d'un Telegram o d'un butlletí intern, és un canal que arriba a tot arreu, però si us hi fixeu en el contingut, diguéssim, tant és contingut perquè els membres de la colla recordin que han de venir a l'assaig, com per també la gent de fora de la colla sàpiga que s'estan fent castells i, a més, una de les coses que hem d'aprendre de les colles castelleres és el to en la comunicació. Un to fins i tot sovint, diguem, de molt, molt fresc, molt valent i fins i tot amb tocs d'humor, que per tant us animo. Insisteixo, perquè és interessant seguir tant l'organització com la comunicació de les colles castelleres, doncs perquè els ser entitats que necessiten la presència de molta gent, diguéssim, s'autobliguen a esmerçar-s'hi molt. Per tant, la primera recomanació sembla molt senzilla, no? És fixeu-vos i seguiu com ho fan cadascú. Té les seves fílies i fòbies amb els castellers, però totes realment sí es fan molt. De fet, si ara anem a quina és la vostra tasca a l'organització, per suposat que us penseu de la comunicació, diguéssim, un dels temes que heu de fer, diguéssim, és preparar, diguéssim, l'estratègia, la reflexió comunicativa, l'estratègia comunicativa. Per tant, heu de pensar què voleu comunicar, heu de pensar per què ho voleu fer i heu de pensar en quins canals. I això, diguéssim, és la tasca de les persones que us dediqueu a això. Avui no dedicarem el gruix de la sessió a parlar d'això, però sí que recordem, perquè aquesta tasca potser penseu, ostres, sí, això ja ho faig, però em sento una mica sol a l'hora de fer-ho. No, esclar, no, potser m'he format i en sé una mica, però esclar, totes aquestes tasques, diguem-ne, estratègiques vol dir que vols mobilitzar l'organització en una direcció,
Doncs està molt bé que les faci més d'una persona. I es fa molt bé doncs, que el grup o el grup de persones que ho pensi, diguéssim, pugui fer una reflexió fresca, amb calma, pugui anar variant i senti el màxim de veus. Allò de dir, bueno, jo és que vaig estudiar comunicació i per tant ja us ho porto jo, dius sí, però com més inputs, com més afinem aquesta estratègia, millor serà. Amb el que volem comunicar, diguem així, a tall d'exemple, de si féssim una pluja d'idees, podem publicar les coses que fem, les coses que estem fent en aquell moment, que això, gràcies doncs, a la immediatesa de les xarxes, en molt tipus d'entitats, diguéssim, és el que resulta més, podem divulgar idees, temàtiques, conceptes, i la nostra organització és una organització doncs, que vol sensibilitzar la societat, podem explicar els nostres valors, podem explicar no només el que fem i el que hem fet, sinó el que farem, el que voldríem fer. També podem explicar que bé que ens ho passem, simplement dir que allò que fem doncs, ens agrada i ens fa sentir contents, podem dir que hi som, que existim, que som molt útils a la societat, podem parlar dels nostres èxits, de tot allò que hem aconseguit com a organització. Evidentment, hi ha organitzacions molt més dirigides a l'activitat, a fer accions, i altres més a la sensibilització social. I també doncs, podem felicitar la gent que fa coses interessants. És fantàstic també utilitzar la comunicació no només per parlar de nosaltres, sinó per parlar dels altres que fan coses que a nosaltres ens agraden i que, per tant, els reforcem. No? I podem parlar dels nostres posicionaments i tot això per què. A vegades no, és que volem aconseguir finançadors o que volem ser més. Però, clar, comunicar que la gent ens pagui o que la gent vingui, tot això, evidentment, és l'objectiu. Però no comunicarem nosaltres de dir vine i paga, sinó que abans hem de dir que som fantàstics, que això que fem és tremendo, o que això que fem és útil o que té alguna gràcia. Per tant, la reflexió estratègica, que és això que avui intentarem que sigui un element més compartit amb tota l'organització, en el fons és el que volem comunicar, el per què i quins canals. I a partir d'aquí doncs, és el que fem sempre de reflexió, de veure tots els possibles canals que existeixen de comunicació i veure quins, en el nostre cas, doncs, poden ser més interessants. I, doncs, hi ha entitats que fan aquesta anàlisi, que segur que ho fem molts cops, d'analitzar totes les xarxes socials i dir, escolta, pel nostre tipus de públic, mira, doncs fem aquesta i aquesta. Aquestes són les decisions doncs, que s'han de prendre. Val? Aleshores, arribem a la part central del que volia comentar avui, que, de fet, resumiré, diguéssim, ràpidament amb tres paraules. A l'hora de plantejar-se com impliquem l'equip, primer de tot ja hem vist que aquest equip podria ser que fos una cosa molt gran. No és allò sola l'organització, sinó quan pensem l'organització en gran, estem pensant també en tota aquella gent que ha tingut o té o podria tenir relació amb l'organització, encara que jurídicament no en formin part, encara que no siguin actius en aquest moment. Si pensem en clau de l'organització global, no l'organització jurídica, diguem, això ja ens serà molt, molt més senzill. En primer lloc, són tres paraules que resumiran una mica la sessió d'avui. Idees, prescripció i protagonista. Per tant, aquestes, a partir d'ara, desenvoluparem, diguem, com a partir d'aquests tres conceptes, l'IPP, podem treure suc a tota l'organització per, diguem, poder no només desenvolupar la reflexió estratègica, sinó crear-la. La primera idea és això, d'idees. Tenim molta gent a l'organització, per tant, tota aquesta gent, diguéssim, pot participar en la generació de les idees de com pot ser. És a dir, pensem si desaprofitem algú. Potser hi ha persones que tenen idees o fins i tot intuïcions, no cal que en sàpiguen molt sobre què s'ha de comunicar, com s'ha de comunicar i en quins canals, diguéssim que en algun moment els hi podem doncs, demanar la seva participació en aquesta creació de l'estratègia. La segona és la prescripció. Potser una paraula que es fa servir poc, però estem parlant de la difusió. Diguem com les persones que formen part de l'entitat són els primers entusiastes de l'entitat, per tant, seran les persones que difondran cap a l'exterior aquesta, diguéssim, passió per l'organització i, per tant, difondran les seves activitats. Si una organització
té membres que són, creuen molt que formen part d'aquesta organització, diguéssim, això serà molt, molt senzill, eh? Perquè ja d'entrada, diguem, comunicaran, explicaran a la resta i faran la seva comunicació que fan habitualment, doncs hi posaran. Això a vegades no és tan senzill, pot ser una persona que sigui un treballador d'una organització i que per ella sigui una jornada laboral de 9 a 2 i per tant no li demanis que difongui, eh? O sí, eh? O potser, diguéssim, és el que ens ha plantejat, si això pot ser. Per tant, primer tot idea, segon prescripció, que és aquesta difusió, aquesta, diguem, efecte dominó que tenen que totes les persones que formen part de l'organització puguin en algun moment fer-ne difusors. I la tercera és aquesta idea del protagonista. El protagonista, que és posar en el centre del que comuniquem a les persones de l'equip. És a dir, a l'hora d'explicar coses, en el què expliquem, doncs que moltes de les coses dels que expliquem siguin directament explicades per les persones de l'organització o directament parlin de les persones de l'organització, de com se senten, de què fan. Val? Per tant, tenim tres idees força. La primera, aquesta generació d'idees. La segona, la prescripció, aquesta difusió. I la tercera, doncs, el tema del protagonisme. Mirem-les una per una i després ja us demanaré, aviam si ens surten idees. Aneu pensant, mentrestant, si hi ha coses d'aquestes que ja heu fet, doncs que les podrem posar després. Val? Com a idees, Idees, doncs, hem de pensar, imaginem que hi ha un tècnic de comunicació o en alguna organització hi ha un grup que porta la comunicació. Una possibilitat és crear una comissió de comunicació. Això algú pot dir, home, si a sobre una persona ja tenim un tècnic de comunicació, diu, ara hem de crear una comissió. Bé, aquesta comunicació, diguem, no cal que es reuneixi molt sovint, diguéssim. Si un té la responsabilitat de comunicar, la pot convocar dos cops l'any o un cop l'any. Però quina és la gràcia de la comissió de comunicació? Que aquesta comissió vol dir que, de tant en tant, membres diferents de l'organització que pertanyen a grups diferents es poden reunir per compartir, per treure idees, evidentment liderades per la persona responsable, diguem, de què és l'estratègia comunicativa de l'entitat, com s'implementa i, sobretot, per veure, per poder treure informació. No caldria que es reunís molt sovint, sempre, evidentment, que hi hagi un responsable que porti tota la tasca, però sí que aniria bé, diguéssim, que dintre d'aquesta comissió, si pogués haver-hi gent de totes les entitats. Una possible manera, per no fer-ho molt temps, és fer-ho molt de tant en tant. Es pot fer un dos cops l'any o tres cops l'any, però seria una mica per posar al dia quines són les estratègies. Poden sortir idees noves sobre com comunicar, què comunicar i, lògicament, canals adients. La decisió sobre quins canals utilitzar, què millor, doncs, que comentar-la amb les persones de l'associació, doncs, que formen part de diferents elements. Una altra idea que ens pot anar molt bé és els de detectar aquelles persones, doncs, que tenen més influència. És a dir, no tothom té una influència, diguéssim, interna o externa. Hi ha gent que explica coses, que és apassionada, que té molts seguidors a xarxes socials, que és actiu a les xarxes socials o que és actiu en la missatgeria amb amics i familiars. Tots coneixem familiars que són molt actius, no?, amb la missatgeria, amb el WhatsApp, amb el Telegram. Doncs, a vegades, no som conscients de quina gent, diguéssim, ens pot donar de la pròpia organització, ens pot donar un cop de mà, o li agrada, o estaria disposadíssima, diguem, a poder difondre si se li donen unes certes directrius. A més, a part de rebre idees i, per tant, de fer servir aquesta comissió o aquests espais per poder tenir, diguem, poder refrescar una mica la reflexió, també és un espai, si és un espai de baix a dalt, però també pot ser un espai de dalt a baix. Aquesta pla de comunicació, reflexió estratègica, que insisteixo, si no el teniu no passa res, perquè sempre tindrà uns criteris de comunicació, doncs tot això també va molt bé explicar-ho. La gràcia de qualsevol pla, sigui un pla de voluntariat, de participació, un pla estratègic, un pla de comunicació, és poder-ho resumir en idees forces. Hi ha plans que són un llistat enorme d'accions, no?, que s'han de fer, però en el fons, l'interessant dels plans, que sempre són estratègics, encara que li diguem el nom que li diguem, és que aquests plans ens estan reforçant, ens estan subratllant alguna idea força. Per exemple, l'important de la comunicació de l'entitat és posar accent, per exemple,
en la nostra utilitat social, o és posar accent, diguéssim, en el vincle comunitari que generem, o és posar accent amb les evidències, les nostres accions, o posar accent amb, diguéssim, el bon rotllo que generem quan ens trobem. Per tant, aquestes idees força sempre va bé, diguem, que siguin compartides. No cal que arribi a tothom d'organització, però sí a persones dels diferents equips. M'he trobat fent consultoria sovint amb entitats, diguéssim, petites i mitjanes, a vegades que existeixen plans que han costat molt de fer i després queden mig aparcats o només els coneix la persona que els ha d'aplicar. Que un pla, en aquest cas de comunicació, els seus trets principals siguin difosos a l'organització, això és molt fàcil de dir, diguem, i molt obvi, però no és tan evident que això es faci tan sovint. En el sentit aquest de generar idees i de buscar diguem, persones, també es poden fer, doncs, clàssics, sí que no es coneixo el sopar d'aigua, d'enquestes i formularis, doncs, per conèixer, escolta, estaries disposat, doncs, a fer campanyes, a compartir, utilitzes el teu Facebook, les teves xarxes per a qüestions de l'entitat, o fins i tot fer un grup de discussió puntual, diguéssim, per treure informació, per veure, diguem, Això passa molt sovint amb entitats intergeneracionals, en què a vegades se'ns escapen moltíssimes coses del tipus de comunicació. I no només parlem de gent jove, sinó també parlem de gent gran, en què hi ha una comunicació que un descobreix, que flueix molt la informació, però un ha d'estar segur. No només val dir, sí, la gent gran ho fa així, la gent jove, sinó i això canvia molt en pocs mesos. Per tant, aquestes petites eines que tenim per treure informació. Val? Per tant, de les tres paraules màgiques, idees, prescripció i protagonista, aquesta seria la relació de la comunicació. Val? Quina seria la segona paraula? És aquesta de la prescripció. No sé si he trobat la paraula millor. Prescripció, a vegades es diu això, no? Quan alguna organització ha de comunicar alguna cosa que és molt atractiva, la comunicació va sola, diguéssim, perquè els membres de l'organització automàticament, diguéssim, es passen el dia difonent. Imaginem ara algú que vol muntar una via catalana, doncs els organitzadors ja estaran difonent tots espontàniament la gran idea, però també això es pot fer d'altra manera. Per tant, per prescripcions, imaginem que les persones esdevenen prescriptors, esdevenen influencers, esdevenen difusors de tot allò que fa l'organització. Difusors vol dir que multiplica, és un missatge que multiplica i que el difonen, però no el difonen perquè tinguin la tasca de difondre'l, sinó perquè ja els hi surt de dintre i per això estan a l'organització. Això, la prescripció que ja normalment passa, doncs lògicament doncs es pot amplificar, es pot ampliar, es pot afinar, i per tant, diguem, no només hem de veure si això ja passa de manera natural, sinó que hem de veure també si això, diguéssim, es pot planificar una mica. Si es pot... Aviam... Espontània o preparada? Espontània és fantàstic, però evidentment si ho preparem, doncs això té molt més èxit. Es pot fer personalitzada o massiva. I aquí ja tenim alguna cosa d'interès. Personalitzada, vol dir, imaginem-nos que massiva, enviem a tots els membres d'organització, disculpeu, tal dia fem una campanya sobre això, vinga, va, piuleu, o poseu a les xarxes o compartiu. Bé, això normalment, com més impersonal reps un missatge, menys cas li fas. Si reps el butlletí que tenim a fer una acció comunicativa per l'entitat, està molt bé. Si reps un correu personalitzat que et diu, escolta, Roger, mira, creiem si podries fer això aquest dia, si podries ampliar-ho, perquè ens aniria molt bé que ho fessis. Ostres, ja t'estan enviant el missatge a tu i a més te l'envien a tu i et diguin que faci servir el canal perquè saps que tu el fa servir. Però a sobre si et truquen, això de les trucades, no sé, però en els casos importants és important agafar el telèfon, el nivell d'èxit de qualsevol acció que vulguis convèncer algú d'alguna cosa amb una trucada, ja sé que als joves els costa moltíssim, però és realment exitós. Per tant, quan tu truques a algú per demanar, escolta, ens podries fer això? Pot anar molt bé. Aleshores, evidentment, això, el fracàs és quan entra amb la rutina, és a dir, quan es fa sempre, si tu cada setmana estàs dient a algú, sí, comunica això, escolta, per què no piules? Clar, al final l'altre es cansarà. Per tant, l'èxit d'aquestes accions és quan es fan poques vegades. Quan et demanen una acció
diguéssim, puntual, però només te la demanen de tant en tant, diguem, és quan té més èxit. A qui impliquem? A tothom, a tota organització, on anem a buscar aquelles persones que hem detectat, que sabem que això els agrada fer-ho, que tenen certa gràcia, que tenen molts seguidors i que, diguéssim, tenen capacitat, diguéssim, per aquells animadors, els diguéssim, les persones motivats, que en dèiem fa uns anys, en sentit pejoratiu, jo dic en sentit positiu, però quina és la gràcia? Com que hem fet el mapa abans, no hem anat només a l'organització, o sigui, hem anat a l'entorn, i l'entorn de l'organització podem tenir aquella persona que sempre que et dius, molt bé, això que feu, molt bé, ah sí, doncs molt bé, mira, escolta, doncs aquí 2 mesos fem aquesta activitat, diu, per què no ens la promous i tal, Per tant, la gràcia de pensar en clau ampla és que no només podem animar doncs, a les persones de l'interior, sinó a persones de l'entorn. Alineats amb la missió i visió. Això serà fàcil, lògicament, si les persones de l'organització doncs, saben per què estan en aquesta organització, estan orgullosos i no només usen l'organització, que això passa també bastant, hem de dir-ho, com a consum. Hi ha moltes persones que la seva relació amb l'organització és molt materialista, on van a rebre un servei, on s'acaba, doncs marxen. Però en aquelles organitzacions, que de fet és el gran esforç que fem totes les entitats, aconseguir que la gent que estigui al nostre voltant, diguéssim, s'ho creguin i, per tant, vibrin amb el que fem. Com que no tothom té el mateix grau d'alineament amb la missió i la visió, doncs aquestes accions d'animar a fer la influència, doncs com més les fem personalitzades, doncs molt millor. Els canals, aquí també una curiositat, diguem una curiositat, que és que a vegades pensem molt, molt en xarxa social, que és quan més podem veure com funciona aquesta taca d'oli, aquest efecte dominó, però també veiem que un dels canals més exitosos són les aplicacions de missatgeria, de WhatsApp, Telegram, etc. Per què? Perquè normalment són aplicacions no tant de l'organització cap a una llista de difusió, sinó aquella que es fa de manera més espontània. Si jo envio als meus amics la convocatòria d'una activitat que fa la meva associació i no ho faig molt sovint, si no faig spam, no estic taladrant, diguéssim, cada 5 minuts, això, clar, és una informació que ve d'una persona de confiança i, per tant, diguéssim, el nivell d'implicació és alt. Aplicacions de missatgeria, doncs un dels problemes que tenim és que, clar, no sabem la difusió, no sabem com arriba, no sabem com arriba i, per tant, diguem, en perdem el control, però el gran èxit que té aquesta comunicació viral, precisament és aquesta més que no veiem perquè corre sola i com la xarxa social sí que podem anar comptant, els tuits i els likes i les comparticions. Quan corre el WhatsApp, sí que surt allò d'enviat molts cops, però és més complicat. Per tant, en resum, la prescripció espontàniament ja a vegades funciona, però quan li donem una empenta i sobretot si no agobiem el personal, si no arribem a ser pesats, realment es pot detectar. Us poso alguns exemples, algun que estem aquí, suposo que no se m'enfadaran, si ho explico, que de tant en tant algunes organitzacions doncs envien, en aquest cas a mi em deurien pensar, mira, Roger, com que tu tens seguidors a les xarxes i això, doncs envien un missatge, diu, escolta, mira, ja em si podies piular això aquest dia perquè estem fent aquesta cosa, no? I les diu, RT fet, no? És a dir, estan promovent una campanya. Si jo de tant en tant rebo un missatge d'aquest tipus d'una organització, un missatge més o menys personalitzat, a mi no em molesta. Si jo el rebés cada setmana, diria, ostres, que pesats que sou, En aquest cas són dos casos en què vaig fer el que em van demanar perquè eren entitats, diguéssim, que amables, simpàtiques, que coneixia i que, a més, no ho van fer-ho molt sovint. En aquest cas, localitzen l'entorn, de dir a persones que no formen part de l'entitat però que en parlen bé i que saben que els hi pot caure amb gràcia i demanen, diguéssim, aquesta acció comunicativa. Protagonista, com la tercera paraula màgica, com posem l'accent, diguéssim, amb el que allò comuniquem, posem a les persones que formen part de l'entitat. Els membres d'entitat són els protagonistes del que vol explicar l'entitat. Per tant, no parlem de tant de l'entitat i dels seus objectius, missió i valors, sinó posem l'accent amb les persones que formen part. Això en clubs d'esport, per exemple, passa sovint, que posen molt accent, diguéssim, amb l'equip, a l'equip de la setmana, cada setmana posen presenten algú de l'organització o una persona o algú, i per tant
a quin èxit té això? Eh? Escolta, personalitzes tot, fas que l'entitat sigui autèntica, que es pugui tocar, però a més, aquella persona, diguem, se sent, el, no només li dones el protagonista, sinó que se sent protagonista. Eh? Per tant, si sent protagonista, ja comencem a tenir el cercle virtuós, eh? Perquè se sentirà que forma part de l'organització, podrà explicar alguna cosa. Eh? Recordo ara, diguéssim, el col·legiat, eh? El col·legi de politòlegs que formo part, no? Recordo que el butlletí, doncs, cada setmana posava un politòleg que explicava ell la seva trajectòria personal, etc etc. I, lògicament, doncs, això era de molt interès, perquè bueno, això no és només una web, sinó és una entitat amb persones, però, evidentment, aquella persona, el sol fet de sortir ja, doncs ja se sentia més membre d'aquella organització. Eh? Per tant, l'equip ja no és aquell que ha d'aplicar el pla de comunicació o aquell que ha de donar idees o que ha de difondre, sinó és aquell que és protagonista d'allò, de tot allò que s'explica. Qui són? Qui forma part de l'entitat? No? I aquestes persones, què pensen? Què fan? Quins motius els porten? Estan contents de formar-ne part? És una persona de l'entitat explicant el motiu pel qual forma part de l'entitat. A nivell comunicatiu és molt més potent, eh, que explicar doncs, la missió, la visió, fer-ho tot d'una manera, diguéssim, més racional, eh, que és el que també s'ha de fer. Eh? Però aquesta evidència i aquesta participació directa, eh, perquè ells ho expliquen ells. Eh? Amb això tindríem doncs, aquestes tres paraules, recordem, prescripció, protagonista, idees. Si les apliquem totes a la vegada, eh, tindríem doncs, aquest cercle virtuós de la comunicació, eh? Que tot s'ajuda. Eh? Si nosaltres demanem idees a les persones i les fem protagonistes, lògicament aquestes estaran més animades, diguéssim, a difondre alguna cosa de la qual formen part. Eh? Si els demanem que difonguin alguna cosa del qual no els hem demanat l'opinió, diguéssim, això pot ser una mica més complicat. Val? Per tant, aquest cercle virtuós amb les tres paraules i, sobretot aplicar-ho a l'equip en gran, eh? No l'equip de l'organització dels que hi som sempre, fins i tot podem demanar, i això de veritat que és una cosa que és molt útil, eh? A persones que tenen algun contacte amb l'entitat, si puntualment se'ls demana un petit esforç, doncs, tant sigui, eh? Per venir doncs, assessorant el pla de comunicació, com perquè difonguin o facin un vídeo, o el que sigui, doncs això, normalment les respostes són molt positives. Aquí us poso un exemple de campanya d'aquestes virals organitzadíssimes, eh? En el qual van fer participar també. Aquesta és una fundació política, eh? Que difon idees polítiques i socials, i van fer els 25 anys, la Fundació IRLA, i aleshores van pensar, va, com podem demanar a la gent que ens difongui la fundació? I li van dir, va, mira, com que és una fundació que fa una revista de pensament i d'articles i tal, demanarem. I van fer un correu personalitzat que jo vaig rebre, eh? Que em deien Roger, diu, el dia aquest fem els 25 anys. Clar, jo no sóc membre d'aquesta organització, eh? Simplement havia col·laborat, perquè em van demanar un article on deia. I em diu, com que fem membre, diu, et proposem que el dia que fem el 20 de gener, veig que era, eh? El 20 de gener, diguéssim, fes un tuit explicant que un dia vas fer un article en aquesta revista. Eh? I, per tant, ja han donat ells l'enllaç i m'ho han deixat tot preparat. I, efectivament, el dia 20 de gener, com que mai millor dit, cadascú havia de parlar del seu llibre, doncs, escolta, hi va haver un munt de centenars, no? de tuits i, diguéssim, la xarxa, en aquest cas, sí que es va assabentar, com a mínim els del Twitter, que la Fundació la feia 25 anys. Eh? Per tant, diguéssim, fan servir de prescriptor un protagonista que, a més, és entorn, eh? I en aquest cas ja li donen molt mastegadet, eh? Perquè fins i tot ens van proposar, mira, els articles, dos o tres que n'has fet, si vols posar aquest. Val? Seria, per tant, un exemple que, evidentment, ahir, com que ja està tot amb l'etiqueta, el vaig buscar i de seguida em van sortir les d'això. Algun altre cas habitual, aquest, torno als castellers, ja us he dit que tenia debilitat, eh? Però és el típic cas d'una persona, en aquest cas és un influencer, que està en una colla dels moixinganguers d'Igualada i que és cantant i que fa una cançó cada sopar de la colla, el sopar anual de la colla fa una cançó. Doncs aquesta cançó la van editar i la van posar a la seva pròpia xarxa social. Eh? Per tant, aprofiten que aquesta persona té xarxes i sap cantar, diguéssim, perquè difongui. I en aquest cas no estava difonent a la gent de apunteu-vos o pagueu o el que sigui, sinó simplement doncs, que ens estem passant la mar de fent castells. O exemples molt més senzills,
com els plans Josepets, el Folar Aventurer, on demanen doncs, de vacances a que tots, a tothom es faci una foto, diguéssim, els monitors, els nens i les famílies, diguéssim, amb el lloc on estan de vacances, però posant el folar. En aquest cas, folar, símbol d'identitat de l'organització, i posant l'accent, diguéssim, en el protagonisme. El protagonisme està en les persones. Amb tot això, la gran pregunta és, hem de planificar molt? I això, bueno, això cadascú que faci el que pugui, diguem, a vegades hem de planificar per desplanificar, hem de planificar per després anar improvisant, però sempre va millor improvisar si has planificat abans, perquè ja tens una guia. El resum del que hem dit avui, per tant, que no descobrim el sopar d'all, però us pot anar bé, és doncs, començar a fer, diguem, a fer la llista, la vostra llista, la vostra columna, que insisteixo, en cada organització és diferent, de quins agents tenim a l'organització. Si fóssim, doncs, això, un organisme escolta, un esplai, tindríem els pares, els nens, monitors, però, ostres, i els exmonitors, ostres, també els de la Federació dels Minyons, el MESEC, que també ens ajuden i no sé, i podríem tenir, mira, els del centre del costat, no? Sempre trobaríem gent que està al voltant. Bé, aquesta llista, doncs, clar, jo no us donaré la recepta, però una manera d'aprofitar això és fem aquesta llista, afegim les tres columnes de com podem aprofitar els treballadors per tenir idees, com els podem aprofitar per difondre, com els podem aprofitar com a protagonistes. I, evidentment, no totes les caselles han de quedar plenes. Ara, el que us animaria és a tornar al Jamboard. Val? No sé, Josep, si s'ha afegit alguna persona més i vols tornar a compartir l'enllaç. Però en la segona, la tercera i la quarta pantalla, aquí anireu pel menú de dalt, ja veureu un parell de clics, us demano, si teniu una mica amb aquestes accions d'idees, de prescripció, de protagonisme, si n'heu fet i us ha anat bé, si n'heu fet i no us han anat bé, i si a mesura que hem anat parlant se us han acudit coses que podríem utilitzar. Per tant, una mica... la idea, diguéssim, així fent un plert, així sense pensar, i la gràcia és poder pensar que no tot ha d'estar ple i precisament aquesta és la gràcia, que cada un dels tipus de gens que formen part de l'organització ens poden aportar coses diferents, per exemple, la Junta, seguiment del pla de comunicació. En canvi, els simpatitzants els podem demanar que els felicitem l'aniversari. És a dir, podem pensar... quins tipus d'accions, diguéssim, podem demanar utilitzar a cadascuna dels diferents grups que formen part de l'organització per fer-ho. Per tant, us animo diguem, anar al Jamboard, a les pàgines 2, 4, les 2, 3 i 4, val? Diu, ens va funcionar. No sé si heu pogut accedir. Ara sí, ja veig que hi ha gent que està en el 2 i el 4. Algú ha creat la pàgina 5, que no cal crear-la. Ja veureu que us podeu moure. Aleshores, la gràcia és, ens va funcionar. Són idees en general, sobre prescripció, idees i de protagonista, coses que hem fet a l'organització i que, per tant, diguéssim, ens van anar bé, coses que us han ressonat del que parlem avui. Ho vam provar, però no va anar bé. Això seria la slide número 3. I, finalment, diguéssim, el 4 diu, ara que ho dius, potser podríem fer. Ara que ho dius, doncs, potser podríem fer, doncs... per exemple, el voluntari de la setmana, no? Per tant, aneu mirant si tenim alguna... Es poden moure les etiquetes un cop estan fetes, Es poden moure arrossegades, Un cop es crea l'etiqueta que apareix a l'esquerra, recordem que les etiquetes es fan amb el quart menú, Després mirarem... En el cas que us hagueu animat a posar-ne algunes coses, ho mirarem. I ara, tornant a la presentació, sí que voldria acabar molt ràpid comentar-vos que des de Xarxanet s'ofereixen uns serveis d'assessorament i acompanyament que són gratuïts i que són finançats per la Generalitat. Val? Aquests,
aquests serveis, n'hi ha de molts tipus, hi ha els serveis d'assessorament, de jurídic i econòmic, però també hi ha uns serveis d'acompanyament estratègics, de participació interna, que també inclouen doncs, serveis d'acompanyament en comunicació. Tot això ho podeu trobar al web de voluntariat.gencat i, si no, preguntant a XarxaNet també us ho comentarà. Sempre que estem a XarxaNet, tot i que els que sou avui aquí segur que sou usuaris habituals, no fa gens de mal recordar que existeixen una secció fantàstica, n'hi ha moltes, la biblioteca, per exemple, però dos de fantàstiques que són les de recursos. Tinc de recursos, que tenim econòmic, jurídic, projectes informàtics, formació, finançament. Dins d'aquests recursos hi ha dues subseccions, que són la de projectes i la informàtica, que hi ha molts continguts temporals sobre comunicació. Va? Per tant, ara he fet aquest pantallasso dels butlletins, el màrqueting, les paraules i publicitat. Això simplement són els diferents recursos de projectes, els darrers que s'han fet. Però si anem als informàtics, també tenim, com veureu, l'utilització de moltes eines. Encara que no parli exactament del que hem comentat avui, creia doncs, que era important recordar tot a l'abast com tenim a l'abast aquestes eines. Que realment hi ha un fons d'armari gros amb tots els àngels que s'han anat acumulant tots aquests projectes. Val? Ens estarem, acabarem l'hora i els minuts que ens queden amb el Josep, doncs acabarem comentant, però diguéssim, la meva presentació s'acaba aquí. Moltíssimes gràcies. Estic, ja ho heu vist, a Twitter, soc en Roger Puc, també aquí a Consultoria Estudis. Val? I, per tant, diguem, ara passem, Josep, a si han sortit preguntes en el xat o a veure com ha quedat el... Sembla que ja estic deixant de compartir. Sí, Roger. Sí. Moltíssimes gràcies, Roger. Moltíssimes gràcies per aquesta intervenció. La veritat és que ens has ajudat a posar una miqueta de llum en un tema que a vegades és complicat perquè la voràgine del dia a dia de les entitats fa que no ho puguem abordar, no? I la veritat és que moltíssimes gràcies. Feia temps que volíem que et quedàvem darrere teu per tenir-te per aquí i al final ho hem aconseguit. I el que us diria és això, intentem... No sé si us ha sorgit algun dubte, però tenim el xat habilitat perquè feu les vostres consultes. No sé si al llarg de la intervenció del Roger teniu alguna inquietud o algun dubte que us hagi pogut sorgir. Mentre ho penseu, jo, Roger, sí que tinc una... Bueno, m'ha sorgit una pregunta, un dubte, mentre estaves fent la intervenció. És un dubte basat en l'experiència, en experiències que hem viscut, sobretot amb entitats petites. Mm-hmm. El tema és on posem el límit a l'hora d'implicar l'equip en la comunicació de l'entitat. Val? Sobretot, a mi em ve al cap la idea de les xarxes socials. No? Uh-huh. Amb les entitats grans, si tenen això, no? Si tenen una comissió de comunicació, si tenen una persona encarregada de la comunicació, si tenen un pla de comunicació, tot ja està bastant clarificat, està bastant dictaminat, però sí que és veritat que en entitats petites que potser no tenen aquesta oportunitat, no? De tenir una persona dedicada única i exclusivament a la comunicació, que inclús potser no tenen el pla de comunicació, a vegades es fa complicat coordinar, no? La comunicació. I, per exemple, a les xarxes socials és preferible que tothom, i perdoneu el vulgarisme, però que tothom hi posi cullerada, o és potser millor que hi hagi una persona responsable i la resta, si van a fer una xerrada, si van a fer un acte, doncs li derivin tot el material perquè aquesta persona s'encarregui única i exclusivament de difondre o de mantenir activa el compte de la xarxa social, el compte de Twitter o el que sigui, amb una mateixa línia, no?, comunicativa, que sempre és més complicat si tothom posa cullerada, no? Llavors, en aquest sentit, ens hi hem trobat a vegades, no?, d'entitats que ens ho preguntaven, d'ostres, era donar accés a tothom? Era decidir qui s'encarrega de Twitter, qui s'encarrega d'Instagram, qui s'encarrega d'enviar notes de premsa o de... No? I com es pot gestionar, no? I fins a on, que sobretot era aquesta idea, s'ha d'implicar tot l'equip o s'ha de decidir que una o dues persones siguin les que s'encarreguin de gestionar-ho, Roger? Molt bé. Mira, aprofito per... M'has donat una idea i ja la poso aquí al Zenboard. Primer de tot, si no hi ha pla de comunicació, pla de comunicació pot ser un paràgraf, amb criteris. I és molt bo que hi sigui un paràgraf amb criteris. Per tant,
Jo animo a que sempre hi hagi una reflexió de comunicació, eh? Una estratègia de comunicació. I si l'estratègia de comunicació pot ser decidir això. I si això es decideix, ja es té clar. I és a partir d'aquí l'entitat. Per tant, sempre perdem, ni que sigui una hora per fer un criteri, per compartir-lo. I quan l'haguem decidit, es fa allò. Val? L'altra cosa, amb entitats petites, el que funciona molt és utilitzar aquelles xarxes que hi ha on fa servir, diguéssim, en la vida personal. Eh? Perquè, si no, és molt complicat, eh? Sobretot si estem parlant de juntes voluntàries, etc. No? Estaríem com creant un sobreesforç. I d'aquesta manera, evidentment, cada entitat pot decidir. Hi ha entitats que cadascú té l'usuari i van fent, però tenen un criteri. Si han decidit abans que, escolta, el tenim perquè ens va molt bé, ens va molt bé. Mira, un ha posat un 1 aquí, eh? Ha dit més 1. No sabem a què refereix, però fantàstic, eh? Si hem decidit, per exemple, una cosa de les xarxes molt interessant és la immediatesa. És piular des del lloc que s'està fent l'actuació. O sigui, en el moment que estem fent la xerrada, el moment que acabem l'activitat de l'esplai. Eh? Per tant, sí que pot tenir sentit que diverses persones ho facin si abans queda clar quina és, diguem, la persona. O sigui, què es pot fer? No, cada un ho farem i ho podem fer lliurement i cadascú que estigui en una activitat pot fer-ho. No hi ha problema, sempre que abans es parli. El que és més complicat és dir-li a una persona que no domina aquella xarxa que se l'agafi, perquè això realment és... Si per una persona que ja està al Facebook, al Twitter o a Instagram, portar-lo no li és cap complicació. Fer-li fer a una persona que l'ha d'aprendre de nou és un mal de cap molt gran. Acabo d'escriure aquí baix de color rosa a la pàgina 4, gestió rotatòria, no sé si diu rotativa o rotatòria de xarxes, que en aquest cas havia em va diguem, inspirar una entitat de sense sostre que li van donar que gestionés. No recordo quina era, eh? Ara no voldria ficar la pota, però tot i amb suport li van donar a un usuari de persona que havia al carrer sense sostre que gestionava durant una setmana seguida el Twitter de l'entitat. Eh? Per tant, imagineu, eh? La idea de l'usuari gestionat una setmana amb persones que en tinguin ganes de fer és fantàstic, eh? Perquè li dona un protagonisme a la persona. És a dir, decidir això, per exemple, que és una cosa que, evidentment, pot sortir bé, pot sortir malament, eh? Però, ostres, durant 3 mesos, cada setmana ho porta un diferent i, per tant, és un repte d'aquella setmana i li passo el torn a l'altra persona, eh? Podria ser alguna idea interessant, d'acord? Ah, mira, aquest mes 1 anava pel voluntari de la setmana. Estan sortint algunes idees que no van acabar de funcionar i déu-n'hi-do. Per tant, quan tingueu un mes 1 per aquí, el poseu, l'arrossegueu fins al costat. Exacte. Una única persona únicament per xarxa. Mira, ja ens responen des del Jamboard, que ho van provar una única persona i va funcionar. Per tant, això sí que hi ha aquest estil de... Digues. Sí, no, anava a interpel·lar els assistents. No sé si hi ha alguna pregunta més que vulgueu formular-li al Roger. Si no, Roger, si et sembla, ens mirem una miqueta. Sí, comparteixo un moment. Bueno, de fet, no cal compartir-ho perquè entenc que tothom el veu. O sí, millor compartir-ho i ho veiem. Per si hi ha algú que no està dins. Exacte, sí. I això, i comentem una miqueta el que s'ha anat dient. Exacte. Crec que pot ser interessant per agafar idees. Bé, aquest... no sé si ja es veu la pantalla. Sí, Roger, es veu bé. Una mica petites els comentaris, però bé, sí. No m'està sortint d'ampliar això. A través. Mira, han posat aquí un enllaç de Twitter, veieu? Per tant, diu campanya Sant Poble, moltes veïnes en sentiment de pertinença a Sant Andreu van sumar a explicar la campanya. Ja teniu harmonia, per tant, aquí tenim ja l'enllaç. I, per tant, si busquéssim Sant Poble, és un tuit, és una etiqueta que segurament algú més la deu haver utilitzat, però si Sant Poble Sant Andreu, podríem trobar doncs, que ens va funcionar. Eh? Estem aquesta primera a la 2. També tenim idees, un concurs fotogràfic, campanyes internacionals amb entitats partners fent campanyes amb accions concretes i en data concreta i es fa difusió a nivell global. Per tant, és això de concentrar la difusió a un dia concret i demanar a tothom que aquell dia faci. Va funcionar una comissió de comunicació. En aquest cas, ja hi ha
això de l'única persona a xarxes socials sembla que ha tingut èxit perquè dues persones ho han dit. Sembla com més atractiu que ho facin moltes, però clar, deu ser una mica arriscat, eh? Un per l'altre. I protagonista, voluntaris d'arreu del món explicant el projecte, eh? Per tant, focalitzem amb el voluntari com se sent, com ho fa. Val? Ho vam provar, però va anar bé. Concurs de creació de logo. Tenim el dubte, eh? Si no es va presentar gaire gent o els logos no van acabar de ser bons. Efectivament, quan es fan concursos d'aquests, és un clàssic. Aquí la Fundació Pere Tarrés fan la Nadala, amb els fills i nebots i nets dels treballadors, que té molt èxit. I, evidentment, és una idea bona, però, clar, pot funcionar o no. Si ho fem més difusió amb vídeos i material més dinàmic, no tenim prou recursos, temps ni personal, val? Aquí, diguem, sobre això, una cosa bastant espectacular és la facilitat que tenen algunes persones joves, no totes, algunes persones joves, per una cosa que a gent més gran ens costaria molt, com fer un vídeo, posar música i posar subtítols, doncs hi ha persones joves que no es dediquen professionalment a això, però que t'ho fan com jo ara he muntat el Jambo, que és obrir-lo i crear-lo. Per tant, a vegades, diguem, buscar els recursos dintre la pròpia organització, d'aquelles persones que saben fer coses que altres no sabem fer, diguéssim, va molt bé també quan fas el mapa de tot l'equip, també veure quins recursos podem trobar. Algunes entitats es queixen, no?, de, clar, si aquesta persona és el fill o el nebot d'algú i aquest fill o nebot està fora de l'organització, l'experiència diu que costa bastant, però si aquesta persona està dintre l'organització, és bastant més senzill. Finalment, diguem, anem a la darrera pàgina, voluntari de la setmana, més un, també és el protagonista, presentar l'equip tècnic i la junta, suposo que és presentar-lo a les persones, diu campanya per xarxes socials, Metxim i web per comunicar a les persones, per comunicar a persones, comissions, equip, entitats. Sobre temes més pràctics, de Metxims i qualsevol nom que aparegui per aquí, si busqueu a xarxa net trobareu recursos fantàstics que us explicaran com funciona. I finalment, la gestió rotatòria de xarxes, que segurament és una mica, pot ser una mica, diguem, complicada, però, bueno, a vegades amb el risc, diguem, hi ha la gràcia, val? Doncs deixo de compartir aquest Jamboard, els que el feu, no l'hagueu fet servir mai, dir-vos que és de les 12 aplicacions de pissarres digitals, és la més senzilla perquè està lligada amb el Gmail, i ja veureu que només entrar-hi és molt senzill. En aquest cas, simplement, sapigueu que he posat la part que tothom ho pogués editar i que s'hi pogués entrar sense xarxa. Per tant, diguem, fins aquí, diguéssim, la meva part. Josep, no sé si ha sortit alguna pregunta, algun comentari. Hi ha algunes... Sí. Ara estic llegint aquí del nostre gran problema, que és que les persones de la nostra entitat van desbordades de feina i no tenen present la comunicació quan estan realitzant les activitats. Sovint ens falta contingut per difondre, informació, fotos, vídeos, passem molt temps per seguir les persones. Alguna idea per aconseguir que flueixi millor la informació? Per tant, diguem, bé, en el moment que focalitzem que la comunicació exitosa és quan es fan les activitats, doncs és intentar programar-ho abans i pensar quina és la persona responsable i, diguem, intentar demostrar que si aquella comunicació després té èxit i esdevé viral i la gent està contenta que es faci, diguem, doncs s'ha de fer. Quan es fa una comunicació que després no té ressò, diguéssim, és molt més difícil fer-ho. Què hem d'aconseguir? Quina és la manera més senzilla? Si una persona té el costum de penjar fotos a les xarxes, doncs no li costarà gaire, simplement se l'haurà d'en recordar, perquè en un minut ho tindrà fet. Les entitats més grans, doncs això ja ho posen, penso, evidentment, en els castellers que es dediquen a narrar doncs, cada castell un cop l'han coronat, l'han descarregat, expliquen, hi ha una persona que ja es va dedicant a fer-ho, però amb entitats petites, diguéssim, el tema és prioritzar. Prioritzar vol dir de tot el que podríem comunicar, podem comunicar de tot, quina és la cosa que realment creiem que hem de comunicar i fer un esforç perquè allò es passi, i buscar doncs, l'encarregat i la persona. I, evidentment, tenir-la convençuda. Per tant, per això comentàvem que com més en parlem amb les persones, més sabrem, diguéssim, si estan disponibles o disposades a fer-ho. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunteta més abans de deixar-ho aquí.
Tenim algun altre dubte? No? Val. Doncs, Roger, moltíssimes gràcies de nou. Ja, gràcies per tot. Crec que ens has ajudat, com he comentat abans, a posar una miqueta de llum a tot plegat. Dir-vos també que el Roger, com ha comentat també breument, és consultor i porta els acompanyaments que oferim des de Sarsenet, vale? Són uns acompanyaments gratuïts, vale? Que posa a disposició de les entitats de Generalitat i que ho coordinem des de Sarsenet. Ho comento perquè si hi ha alguna entitat que vol un acompanyament o un seguiment més personalitzat de la seva comunicació i que el Roger els pugui donar un consell més específic, més concret sobre la realitat de la seva entitat, doncs dir-vos això, que podeu accedir des de la web de Sarsenet, podeu accedir a aquests acompanyaments, demanar-los, són totalment gratuïts i el Roger us ajudarà en aquest sentit, no? A encarar una miqueta més la comunicació de cada entitat i tots els dubtes més específics que tingueu. I dit això, Roger, moltíssimes gràcies per tot. Estem en contacte. Ha estat un plaer tenir-te per aquí pel cicle de webinars de Sarsenet i espero que ens puguem retrobar ben aviat en alguna altra sessió sobre alguna altra temàtica d'aquestes que t'endomines. Vale, Roger? Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i a tots els assistents per l'atenció i les idees que heu anat posant per aquí. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies per la vostra assistència. Espero que hagi estat d'utilitat aquesta estoneta que hem passat plegats i ens retrobem ben aviat. Una abraçada ben forta a tothom. Gràcies.